La Generalitat avalua favorablement la instal·lació de la planta de compostatge a Santa Bàrbara. L'alcalde Antonio Ollés apunta que el resultat d'aquest informe era l'esperat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dijous 25 de gener. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La PDE obre la porta a les mobilitzacions per rebujar qualsevol transvasament de l'Ebre davant l'escenari de sequera i les mesures que el govern català vol adoptar. No, no. Les Terres de l'Ebre es promocionen com a destinació de turisme sostenible a Fitur, una oportunitat que també volen aprofitar les institucions del territori. No, no. El Festival Gastroliterari Morella Negra, com la trufa, ha presentat el disseny que dona imatge a l'edició d'enguany i que arribarà a la capital dels ports, del 23 al 25 de febrer, omplint la localitat de Novela Negra. El 6 i 7 d'abril arriba la cinquena edició de la BTT Trails, socarrats el club xafarroques de Forcall ha obert ja el termini d'inscripcions per apuntar-se a les diferents modalitats. El Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya ha avaluat favorablement l'autorització del projecte de la polèmica planta de compostatge de Santa Bàrbara. És l'últim tràmit ambiental abans ja de demanar la llicència d'obres a l'Ajuntament. Des del consistori asseguren que no hi ha més remei que tramitar la llicència, ja que l'empresa ha superat tots els tràmits administratius. L'associació ambientalista amb desava lamenta que la planta puga tirar endavant i adverteix que supervisaran totes les accions de l'empresa perquè complisca amb la normativa vigent. La Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic de la Generalitat ha donat llum verda a la planta de compostatge de Santa Bàrbara. Segons avançat ebredigital.cat, l'empresa ha presentat una valoració ambiental ordinària i la Generalitat ja ha emès el seu informe favorable és l'últim tràmit abans que l'empresa Ecompost de l'Ebre SL pugui ja demanar la llicència ambiental i el permís d'obres a l'Ajuntament. Tot i la polèmica que envolta el projecte, des de l'Ajuntament asseguren que no poden fer res per evitar la implantació. No, no hi ha cap resquisi per a poder eh, alegar res més. I eh, s'haurà d'atorgar aquest esta llicència ambiental i després bueno, és un primer pas, però després s'haanar de per part de l'empresa shaurà de demanar el, el permís d'obres, eh, la llicència de construcció, eh, cumplint, pues, en tots els requisits que se les ha demanat per part de, de los diferents eh, departaments de la, de la ponència ambiental. Des de l'associació amb Deseva, que es va constituir en oposició a la planta, lamenten que el projecte tiri endavant alerten que pot comportar episodis de forta olor i fins i tot afectar l'aquífer de la plana del Montsià. A la vegada, es mostren resignats per acumulació d'activitats vinculades amb els residus que s'han instal·lat al voltant de Santa Bàrbara. Aquí uns dies tornaran a ampliar la boca del mas. Estem respirant la, la planta de Samsa d'aquí baix. bueno, eh, tot hi ha una, com una acumulació de plantes de gestió de residus aquí. I, bueno, des de Mevesà vam dir moltes vegades que prou. Aquí baix tenim un dels aqüífers més grans de Catalunya. Però malauradament l'administració s'agarra a que aquest aqüífer no està protegit. Senyors, estem dient que a Catalunya tenim poques reserves d'aigua i les poques que tenim encara les fiquem en risc d'aquesta manera. Tant l'Ajuntament com l'entitat veïnal asseguren que es fiscalitzaran totes les accions de l'empresa perquè compleixi amb la legalitat de forma estricta. I el que sí que farem és, quan aquesta planta entri en funcionament, evidentment Estarem atents i serem fiscalitzadors de que el funcionament sigui correcte, eh, que no hi hagi molèsties ni d'olors ni de fums eh, a tota la zona que, que, que pugui estar eh, habitada per evitar pues, això, totes les molèsties als veïns. Bueno, nosaltres el que voldríem és que el moment que l'Ajuntament donés el permís d'obres aquesta planta de compostatge estigués en les màximes garanties de seguretat de que no hi haurà filtracions perquè moltes vegades te diuen, bueno, és que no ho sabíem que plouria tant, no, no. Evaluem la pluja que cau aquí moltes vegades en temporals, Glòria, Filomena i demés, o recents aiguats que hem tingut l'any passat a Santa Bàrbara. Uh -huh. Fem un, un estudi, però hem fet, i si esta planta de compostatge té que anar envoltada de sèquies, perquè no entrigui ni gota d'aigua de finques veïnes, doncs pues que s'ho facin, que gasten diners. Però nosaltres aquí volem una seguretat per nostre demà i per protegir l'aquífer. La planta construirà un compost a partir de residus ramaders, com dejeccions d'animals o aigües residuals. L'empresa ocuparà uns 60.000 metres quadrats al terme de Santa Bàrbara. La plataforma en defensa de l'Ebre no descarta mobilitzacions en els propers mesos davant l'escenari de sequera i les mesures que el govern català vol adoptar per donar resposta a aquesta situació. L'entitat ja es prepara pels pitjors dels escenaris. La Plataforma en Defensa de l'Ebre ha convocat una assemblea per al 15 de març a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Un dels portaveus, Joan Antoni Panicello, ha apuntat que d'aquesta convocatòria podria sortir un calendari de mobilitzacions en contra de les mesures proposades pel govern català per donar resposta a la sequera. Exposarem tots els problemes que hi ha. Estem parlant a dos mesos vista. En dos mesos vista, possiblement l'escenari canviarà si és que no plou. I, eh, a part, també convidarem a altres, a moviments que, que també s'estan relacionats amb l'aigua, no? com pot ser, per exemple, la, la, la factoria Lote que es vol posar a Montreig del Camp, que generarà un consum d'aigua impressionant, aigua de l'Ebre, aigua del Cat, i, bueno, i després, una vegada traguéssim les conclusions de l'Assemblea, segurament convocarem mobilitzacions. La PDE també ha engegat una campanya per sumar activistes. Així el moviment ja es prepara per als pitjors escenaris quan es declari l'estat d'emergència a l'àrea metropolitana de Barcelona. Hem obert ja el front institucional, estem intentant que els ajuntaments aprovinguin la declaració institucional presentada per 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 nosaltres també estem en contacte amb els nostres abogats per perquè si l'aigua de l'Ebre s'intenta portar fora de la conca serà de, de canviar la llei del ministre la llei 1881, a veure com se com se pot aturar o impedir o impugnar aquesta llei. I la plataforma ha remarcat que qualsevol interconnexió de xarxes representaria el principi de la fi al territori la interconnexió de xarxes és una cosa que el de l'Ebre no es pot, no es pot consentir. Eh, si es fa la interconnexió, serà el principi del fi de l'estat de l'Ebre. El, el, que no es pot fer és seguir potenciant les grans zones urbanes en perjudici de, de les zones eh, que no són tan grans. Sobre la proposta de portar aigua de l'Ebre al Priorat, la PD qüestiona la connexió entre Guiamets i Riu de Canyes. Considera que podria ser una aportació indirecta cap al Baix Camp, per tant, fora de la conca de l'Ebre. Nou capítol la polèmica del Consorci del Museu de les Terres de l'Ebre. Dos dels ajuntaments que van mostrar el seu descontent amb l'ENS ja han confirmat la seva sortida. Són Sant Jaume d'Enveja i Mas d'Enverge. Sant Jaume d'Enveja i Mas d'Enverge han confirmat la sortida del Consorci del Museu de les Terres de l'Ebre. Així, les reunions amb l'alcalde d'Amposta i president del Consorci, Adam Tomàs, no han servit perquè aquests dos ajuntaments s'hagin replantejat la decisió. Tot i que Tomàs va demanar tornar a parlar-ne al novembre, Sant Jaume d'Enveja ja ha ratificat en plenari l'abandonament del consorci. L'alcaldessa Teresa Solsona ha negat cap intencionalitat política i ha justificat la decisió per motius pressupostaris. També ha deixat la porta oberta a tornar al consorci més endavant. Decisions que es prenen en un moment, per estalviar, per fer que això no vol dir que si després l'any que ve o quan sigui veiem i home, doncs pues no, pues potser ens hem equivocat sortint, doncs, pues, bueno, pues sempre podem tornar, jo ja vaig parlar amb l'alcalde i li he donat l'explicació també li vaig dir-li clarament que no era una qüestió política, que era una qüestió de, de que van veure de pressupostos que no ens revertien aquests diners vull dir, tampoc no vam donar-li en el seu moment la importància que està tenint ja. Yeah. este tema en la mateixa línia s'ha pronunciat l'alcalde de Masenverge, René Gonel, qui ha negat que es tracti d'una qüestió política, sinó econòmica. Enguany no hem pujat impostos al poble de Masenverge, i llavors, clar, no pujar impostos, hem tingut que ajustar molt les partides, perquè el pressupost de Mas d'Inverge és un pressupost, com t'he dit, molt ajustat. Llavors vam mirar partida per partida i hem vist que hi havia partides que no teníem un retorn. No teníem un retorn i no ens no interessava, veiem que no ens no sortirà a compte. Una partida d'estres ha sigut la del Consorci. Llavors, nosaltres, aquests 5.000 euros que destinàvem al Consorci, hem desti, decidit destinar-los a tres coses. I en cap cas es tracta d'una qüestió política. La Ràpita i Santa Bàrbara també han sol·licitat sortir del Consorci però de moment encara no han pres cap decisió definitiva. Un any més, les Terres de l'Ebre es promocionen com a destinació de turisme sostenible a Fitur, la Fira Internacional de Turisme que es fa a Madrid esta setmana. Ahir es va inaugurar una edició en la que el sector ja ha deixat enrere la pandèmia i assenyala una tendència creixent pel que fa al turisme internacional, una oportunitat que també volen aprofitar les institucions del territori. Madrid és novament la capital del turisme durant una setmana amb la fira de Fitur. Les seues xifres maregen. Nou pavellons plens, més de 800 expositors, 156 països i més de 200.000 visitants en quatre dies. És l'escenari on tothom vol destacar i promocionar la seva destinació. Les Terres de l'Ebre ho fan cada any de la mà de l'Agència Catalana de Turisme, que enguany posa l'accent en el turisme nàutic, aprofitant la celebració de la Copa Amèrica de Vela a Barcelona, un àmbit on el territori ja ha vingut treballant els últims anys. I al mateix temps això una mica ens ajuda a destacar professionalitzar. A l'estiu ja es practica l'esport nàutic, no?, a nivell particular, però el que volem és que, que des de l'estació nàutica es pugui portar turistes que potser al seu país, a l'hivern, per a practicar l'esport, no reunir les condicions i, en canvi, el que és la Costa d'Orada i la de Terres de l'Ebre sí que reunir condicions per a poder fer esport a, a l'hivern. Hi ha projectes de xàrters, hi ha hi l'esperança de treure empreses eh, que, bueno, que vinguin a la Ràpida, que la Ràpida sigui un punt un punt de sortida i un punt d'arribada d'aquests xarters que últimament estan en, en creixement. Però on Catalunya i les Terres de l'Ebre volen volcar els seus esforços és en el turisme sostenible, destinacions de natura i rurals que atreuen un públic familiar amb més poder adquisitiu. És el que representa el Segell, reserva de la biosfera, present en alguns fòrums de Fitur tenim la sort que ho tenim tot, tenim el paisatge, tenim la gastronomia i tenim la part cultural i, i de, de patrimoni històric. I quan s'ajunten les tres, segurament ens fa, com ja he dit, única a tota Europa i això ha de fer que els visitants trien la nostra per a vindre a, a conèixer i sobretot el públic que, desti... que fa aquestes destinacions és públic de qualitat. El govern aposta per a aprofitar els fons nuclears i els Next Generation europeus per fer un pas endavant. I aquí eh, hem de combinar iniciativa privada, que en hi ha molta i molt interessant, l'hem de diguem, donar dotar-la d'una coherència en aquest model de desenvolupament turístic que plantejàvem i sobretot, i avui era important, des de les administracions públiques, ajuntaments, consells comarcals, govern, eh, hem d'implementar projectes turístics, tractors molt transversals que ens permetin després generar oferta turística complementària. El balanç del 2023 és bo, segons el govern, perquè asseguren que s'han recuperat les xifres d'abans de la pandèmia i fins i tot s'han superat. És el cas dels nivells de despesa mitjana o de visitants estrangers. Segons dades de l'IDESCAT a les Terres de però, i a falta de tancar l'estadística del 2023, l'ocupació hotelera va caure un 7% respecte al 2019. I la seu de la comarca del Matarranyà va acollir ahir una sessió informativa sobre el fons líder, el grup d'acció local, Baix Aragó i Matarranya, gestor d'aquestes ajudes que provenen d'Europa, va explicar-les novetats d'aquest nou líder, així com els tràmits per a poder optar a aquests fons. El nou líder ja està en marxa. De fet, el pròxim 29 de febrer es tancarà el primer tram per presentar projectes productius i no productius, així com projectes de cooperació entre particulars. De cara al present 2024 es partirà d'un total de 666.000 euros. En la xerrada del grup d'acció local Baix Aragó i Matarranya van explicar el tipus de projectes que poden optar a aquestes ajudes. Vamos a dar un repaso general a lo que son los proyectos productivos, tanto agroalimentarios, turísticos o cualquier sector productivo. Los no productivos, incluida la formación y la cooperación entre particulares. Y luego la, la línea digamos, de ayudas nueva, que es Emprende Rural Líder, que es para las personas que se crean su propio puesto de trabajo. El nuevo programa Emprende Rural Líder va a donar una seguridad económica a empresarios rurales. Es una ayuda de 10.000 euros, se paga el primer año el 60%, el segundo el 40%, pero no va condicionada a la inversión, sino es una cuantía fija. Sí que vamos a exigir que se haga una inversión mínima de 3.000, pero esto, esta ayuda puede ser muy interesante para esa persona que se da de alta de autónomos y que pone en marcha un, pues un negocio, una empresa que ya estaba en marcha. Les inversions no productives i pensades per a les administracions públiques és la línia més destacada, amb un pressupost de prop de 300.000 euros. Li segueixen les inversions productives, amb més de 270.000 euros, i ja després van partides més petites per a projectes de cooperació i emprenedoria. Lo que se pretende es a ayudar a los emprendedores que se diversifique la actividad económica de nuestros pueblos, mantener los servicios eh, con el presupuesto que tenemos, que es limitado, claro. Por eso cada grupo pues establece unos criterios de prioridad para apoyar aquellos proyectos que se consideran más interesantes, eso sí, siempre cumpliendo la normativa. A les oficines del grup d'acció local de Torrevelilla presten servei d'assessorament i allí mateix es poden presentar les sol·licituds, encara que també es poden fer telemàticament. Per este any, els terminis per optar al líder es tanquen el 29 de febrer i el 30 de setembre. L'Ajuntament de Tortosa està treballant en la millora de diversos aspectes patrimonials. En aquest sentit hi ha sobre la taula un ambiciós projecte a l'antic castell de la Suda i una primera fase de consolidació del balneari del Porcar. Dos actuacions que també han de permetre la dinamització de l'antic Cal Jueu i de les muralles de la ciutat. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordán, s'ha reunit recentment a Madrid amb el director general de Turisme de l'Estat, Turi Espanya, i amb la directora general de Paradores per parlar del projecte de millora del Parador de Tortosa i de tot el seu conjunt monumental. És un projecte molt ambiciós que contempla més de 5 milions d'euros d'inversió en una primera fase i que se centra en la part monumental, ja que recuperarà espais totalment desconeguts com les antigues galeries, els pous i els forns el fet de poder entrar no, per totes aquestes galeries i poder veure tota l'estructura interna, jo crec que serà una cosa eh, molt interessant i, si me permet dir, espectacular. I a més a més, també, este projecte, el que preveiem és tota la part de darrere del castell, la que toca a la part més de Remolins, connectar-la amb les avançades de Sant Joan i també l'antiga porta paterna del general Ortega, que era una porta secundària del castell, rehabilitar-la i que hi hagués un nou accés al castell. Per tant, és una inversió molt important des del punt de vista patrimonial que nos ajudarà a posar en valor estos sis quilòmetres de muralles que és segurament la cosa que ens diferencia més de la resta de ciutats a nivell patrimonial, tant per la seva qualitat, perquè hi ha de moltes èpoques, com també per la seva quantitat, no? en tindre tants trams de, de muralles. Jordan també ha afegit que han aconseguit una subvenció per actuar a l'antic balneari del Porcà. El que farem en aquesta primera fase és intentar salvaguardar allò que queda del balneari del Porcà, que és eh, un edifici en unes arcades i una torre, que està en molt mal estat, i per tant aquesta primera actuació serà, diguem, de manteniment i de posar no, eh, aquell pavelló eh, pues, rehabilitat perquè en aquests moments ja li dic que està en un estat que si no actuem en qualsevol moment pot caure. L'alcalde ha assegurat que amb això es posarà en valor el balneari, però també l'antic call jueu de Remolins, ja que es tracta d'una zona connectada als jardins del Príncep, que eren els jardins de l'antic balneari, i que dinamitzaran aquesta zona tan important des del punt de vista patrimonial. Si aquest dimarts vau notar algun moviment en la terra, no us preocupeu perquè els sismògrafs de l'Institut Geogràfic Nacional detectaven dos terratrèmols al terme municipal de Morella. Concretament, van ser detectats a dos quilòmetres de profunditat de la zona de la Mola de Carrascal. Segons les dades d'aquest institut, els moviments de terra es van produir el dimarts a les 10.45 i a les 11 del Matí amb una magnitud de 1,9 MBL. El festival gastroliterari Morella Negra ha presentat la imatge que representarà l'edició d'Enguany, un disseny del Morella Miguel Ángel Troncho en el que apareixen David i el cap de Goliat fent referència a al quadre d'heroïnes bíbliques del sexeni. Amb aquesta imatge també es fa homenatge a les primeres manifestacions literàries al voltant del gènere negre. El festival gastroliterari Morella Negra com la trufa ja té imatge. Enguany es deixa de banda la figura del periodista José Martí Gómez, que encapçalava el cartell de l'any passat per una imatge més sanguinosa i per descomptat amb el sexani com a element principal. No, a nosaltres en seguida ens va els ulls a la, a la sang i en seguida ens vam fijar en el quadre de les heroïnes bíbliques. Ahí són el quadre de les heroïnes bíbliques, el trau el gremi del, del comerç, Eh, ahir eh, eh, davant va David en el cap de, de Goliat i després van les eh, dones que van fer alguna cosa per alliberar el, el seu poble. Jo crec que és molt important el que relata Jorge, no? També hi ha referència de, de lo negre que té el sexeni, tots els elements que que tenen eh la foscor, les matances, els assassinats també, eh les eh bueno, les mamelles en este cas de de Àgueda, que també és un altre d'aquests elements que tenim escabrosos de, del sexeni i és molt important també que faquem aquestes referències que, que per als morellans i morellanes estan a l'ordre del dia, però a lo millor fora doncs, els que no coneixen totes les històries de la Bíblia poden sorprendre una mica, una mica més. El cartell, per tant, està dissenyat pel morellà Miguel Ángel Troncho. En ell apareix David amb el seu gos troferot derrotant al gegant Goliat. Significa un, un David del, del, segle XXI, diguem, no? amagat, tirant en la seva onda la pedra que li cau al, al cap de Goliat i acompanyat del seu gos que l'han batejat com a trufero va donar aquesta referència al, a la trufa. La novena edició del Festival Gastroliterari Morella Negra com la Trufa tindrà lloc els dies 23, 24 i 25 de febrer i comptarà amb primeres figures del món de la novel·la negra i del true crime, nous autors emergents, reconeixements a persones estimades, degustacions de pinxos de trufa i, per descomptat, alguna sorpresa. El 6 i 7 d'abril arriba la cinquena edició de la BTT Trail Socarrats el Club de de Forcall a obert ja el termini per a inscriure's a la prova. Es pot fer mitjançant la pàgina web www.hjcrono.es. La cinquena edició comptarà amb diferents competicions com la cursa BTT de 51 km, la marxa BTT de 31 km, la trail de 24 km, la marxa de 12 km o la combinada de les dues proves. Forcai rebrà els propers 6 i 7 d'abril la cinquena edició del Socarrats BD Trail, una competició que va néixer en la voluntat del Club Esportiu Xafarroquès de Forcai de fer conèixer l'entorn natural de la comarca dels ports al màxim de gent possible. Encara la cursa serà el pròxim mes d'abril, el Club Esportiu ja comença en els amaniments necessaris per portar endavant la celebració d'aquesta marxa. Sí, hem de netejar algun camí, algun tram ja l'hem ja repassat, uns altres els hem d'obrir, en això comptem l'ajuda de l'Ajuntament i la Brigada Municipal, i després, quan tal com s'arrimarà, doncs, eh, preparar o pensar com distribuirem la plaça, i moltes altres coses, eh, cal pensar en dutxes, cal pensar en les bombes, en protecció civil, o sigui les ambulàncies, les assegurances per a que tothom tingui cobertura. El medi ambient, la natura i el paisatge de la nostra comarca és una part fonamental per al Club Esportiu Xafarroques. Per una banda, el dia 6 farem la BTT, el recorregut curt són 30 km en 970 de desnivell més o menys, mentre el recorregut llarg són 50 km en 1.700 metres de desnivell positiu. El diumenge farem la part a peu, o sigui el trail, i la marxa senderista. La marxa senderista consta de 12 km i 600 metres de desnivell, pugem a, a a Sant Pere dels Coixos i a Sant Marc, i després pugem a l'Armita. I la, la, el trail llarg eh, costa de 24 km, 1.200 i un poc més de desnivell, i pujar a les quatre moles. Bàsicament és el recorregut de les moles, de les quatre moles, que ja és una marxa molt veterana de l'estiu a Forgall. Aquesta cursa, a més de reunir esportistes, també és un cap de setmana per gaudir de diferents activitats a Forcall. Eh, sempre diem que busquem això, donar a conèixer Forcall, però no només Forcall, perquè passem per Villores, hem passat per tot l'Ella, eh, passem pel terme de Morella, hem passat pel terme de Cint Torres, o sigui que la idea és això, que per un costat eh, donar a conèixer part del patrimoni natural i també arquitectònic que hi ha per les nostres muntanyes, i a banda també que, clar, els, les persones participants puguen allotjar se tant a Morella, Vilafranca, Cint Torres, Todoleia, o Sorita. Eh, no tenim contra més gent vingui, pues i la idea és això, que vingui en família, perquè ha, són dos dies, també hi ha activitats per als xiquets i les xiquetes, eh, ha visita, algun any hem fet visites guiades, eh, també estem pensant de fer alguna festeta per la desprada. La Socarrat Better Trail de Forcà i oferirà aquestes activitats per a tots aquells que vulguen participar a aquesta marxa i també per als acompanyants. Cal apuntar-se a través de la web Axota Crono i el termini d'inscripció serà fins al 4 d'abril. La marxa es celebrarà el 6 i 7 d'abril. És una prova que sap de fa una marxa en BTT i el diumenge fa una marxa eh, a peu, tant senderista com, com de trail. Eh, a banda, fem moltes activitats més a nivell cultural, a nivell reparació de camins. Intentem que en altres associacions del poble buscar la manera de, de que el poble tingui dinamisme. I l'emposta defensarà el lideratge de la Lliga Catalana a la complicada pista de l'Oar Gràcia Sabadell, CT classificat. Les ampostines hauran de fer front així a una de les millors defenses de la Lliga. L'embol en tindrà un complicat desplaçament a la 17a jornada de la Lliga Catalana. Les ampostines, primeres amb 28 punts, visitaran la pista de l'Oar Gràcia Sabadell, setè amb 19 punts. El partit es jugarà diumenge a les 6 i mitja i Joan Cortó, entrenador del conjunt apostí, preveu que serà complicat. Està fent una bona temporada i sobretot a casa. A casa només han puntuat tres equips i sabem que serà complicat, ja que tenen jugadors que soben doblar amb el primer equip que tenen a plata i són jugadors que estan sempre, sempre en un reforç important quan juguem a casa. Pensem que la clau de, del partit és sobretot no perdre pilotes, és un equip que defensa en una, una defensa molt pressionant, que no et deixa pensar, has de decidir ràpid i decidir bé perquè no et surtin a la contra i creiem que és la, la, clau, la clau del partit. Eh, intentarem fer això, atacar amb calma, atacar segur, no perdre pilotes i en defensa, com sempre, està, està molt dur i nosaltres també intenta córrer les nostres oportunitats. La propera setmana l'emposta visitarà la pista del Sant Joan d'Espive, i fins ací l'informatiu al dia Territori Senya d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 25 de gener. Que tinguem una molt bona nit. Mm.